Quin millor acte social de retrobada, no el de Gran Hermano, sinó el d'anar al teatre. És la cita que tenim tots plegats per aquest dissabte. Que entrin avui a la Selva l'Àngels Gunyalons i Antoni Albaladejo. Caram, veus que bé. Veniu aquí, veniu aquí. Hola, Maria, hola. Veniu aquí. Què tal? Sí, no, poseu-vos aquí. Aquí perquè direm que el dia 22, que és dissabte, tenim tots una cita per anar al teatre, però us ho explicarem just després d'aquesta petita pausa per la publicitat. Ara tornem. Quatre minuts i són les 7 del vespre, això és TV3, això és La Selva. Dèiem que justament aquest dissabte, dia 22, torna la segona edició del Cap Butaca Buida. Per això hem convidat per parlar-ne a l'actriu Àngels Gunyalons. Bona tarda, Àngels. Hola, bona tarda. I Antoni Albaladejo, que és vicepresident d'ADETCA, l'associació que agrupa els teatres que participen i que, vaja, que promouen aquesta iniciativa. De seguida parlem del teatre, però també hi ha butaques al cine. I només que sigui per subratllar-ho, li hem de donar també l'enhorabona a l'Àngels per la seva participació i el seu paper magnífic d'àvia en aquest Wolfgang, que és el nou èxit del cinema català, que va d'èxit en èxit. És la millor estrena d'aquest cap de setmana, superant l'arrencada que van tenir al seu moment el 47 i Casa amb flames. Tenim imatges, per qui no hagi vist el tràiler. Wolfgang Abadal, endavant. Ara que la mare no hi és, aniràs a viure amb el teu pare. És allà amagat sota la taula. Hola, tu. De veritat que d'anar a viure amb aquest senyor? Doncs aquest és el meu piset. I a partir d'avui també el teu, T'hi veus capaç o necessites 10 anys més per sentir-te preparat? Ostres! Arribarem tard a l'escola. Intel·lectualment, en Wolfgang està molt per sobre dels seus companys. Ja podria tocar la flauta, eh? Doncs això és el cine. Contenta també d'aquesta arrencada de la pel·lícula? Molt contenta d'haver-hi participat i d'aquest equip i que estigui funcionant com està funcionant, tu diràs. I que és el primer paper com a àvia? És el meu primer paper com a Una àvia m'estreno joveníssima, com a àvia, també. Què et sembla? Bueno, les àvies són més joves. Sí, és veritat, és veritat. Bon any pel cinema, també pel teatre, no, Toni? El teatre està esplèndid. Venim d'una temporada anterior amb més de 3 milions d'espectadors, rècord absolut. Vull dir, som feliços. I com que són tan feliços, tornen a la crida a través d'aquesta campanya del Cap Butaca Buida. Imagina un dia en què cada teatre s'omple de vida, d'històries, d'emocions. Això és Cap Butaca Buida, la gran diada del teatre. El teatre t'omple. Més de 190 teatres t'obren les portes a Catalunya. Una jornada per gaudir del teatre com mai. Compra la teva entrada a capbutacabuida.cat. El teatre t'omple, per tant, omplim nosaltres els teatres, seria, no? Però el teatre t'omple d'emocions, de riure, de plorar. És el millor antídot contra les desgràcies i les problemàtiques del món. I tant. Escolta, una iniciativa que diem segona edició, pionera arreu del món occidental, vaja, occidental i... Del món mundial. El món mundial. Som el primer país que ha fet aquest repte d'omplir totes les butaques d'un país en un sol dia. I això ho hem aconseguit l'any passat. I aquest any anem pel camí, diríem, no? No està bé dir-ho, però és que ja hem quasi superat la mitja de l'any passat i esperem una màxima ocupació per damunt de l'èxit de 55.000 espectadors de l'any passat. Hem de dir que, clar, fins i tot hi ha més butaques arreu del país, però són la gent que està adherida a aquesta campanya vostra. De quantes butaques estem parlant ara mateix? Ara tenim disponible 80.000 butaques a tot Catalunya, que espero que s'omplin al màxim possible. I això ho estem treballant i ho aconseguirem. Seria l'equivalent al Sant Jordi dels llibres? És la diada del teatre. Això ens hem de sentir ben orgullosos perquè és el nostre dia on tots els catalans, un cop almenys l'any, hem d'anar a teatre. A veure, és la segona edició. La primera ja va tenir molt d'èxit. Per tant, aquesta s'ha de millorar encara, no?
d'entrada ja es millora la de l'any passat. Si en 50.000 passem a 80.000... Més fàcil, es van adherir 145 teatres l'any passat i a hores d'ara som 216 teatres que estan adherits a la campanya. Per això surten aquestes possibles 80.000 butaques. Però que, a més, traspassem fronteres. Què vols dir? Sí. Cap on anem? Anem a posar un teatre també adherit a València, al Teatre Thalia, a Mallorca, anem a Mallorca, Balears, a Manacor, i inclús estarem a Perpinyà i a l'Alguer. Fem països catalans, per tant, cap butaca buida arreu dels països catalans. Però anava a dir una cosa, per mi és una campanya tan ben parida que jo m'hauria apostat tots els diners que feia més anys que es feia. Oi que sí? Però la tinc tan assumida que em sembla increïble quan d'entrada ja has dit, és la segona edició, he pensat, s'ha equivocat. No. De veritat que ho he pensat. El que pot prestar equivocat és que hi ha un dia mundial del teatre, no? Sí, però la cap butaca buida ja la tenim com... És allò que llegiu manifest, com no? assumida. Exacte. Però això, aquest any se celebra el 22 perquè sempre es busca aquest dia a prop del Dia Mundial del Teatre, però el Dia Mundial del Teatre és el 27. De tota manera, els catalans tenim això, que quan tenim una fita ens hi posem tots junts. Esclar, estem parlant amb l'Àngels Gunyalons, que també omple teatres, no? Tens una estrena aquesta setmana. Si omplís teatres tota la vida, si sabéssim, com ho aconseguim això. De vegades sí, de vegades no, però piquem pedra per això. Sí, d'aquí poquíssim. El primer dia de les prèvies de Dones de Ràdio a la Villarroel és el dia de la cap butaca buida i ja tenim totes les butaques plenes aquest dia. Però si em deixes dir, el teatre Villarroel està ple, però és que hi ha 40 teatres de tot Catalunya que ja tenen el teatre ple. Això ens posa molt feliços. És que dèiem, i que vam tenir Feliu Formosa, que és qui va traduir a Cal Valentín, però el teatre hauria de ser obligatori. Llavors no hi hauria aquesta campanya, ni hi hauria teatres buits, teatre obligatori. Per tant, Dones de Ràdio a la Villarroel, amb l'Àngels Gunyalon, amb aquestes 3 dones que no tenen res en comú. La Sara Espígol i la Sara Diego són les meves grans companyes. I tu que et fiques en... Són companyes, però al mateix diferents. Les 3 som 3 dones de 3 generacions diferents, però jo m'agradarà venir-t'ho a explicar amb elles un altre dia, amb l'autoria de la Cris Clemente i la mà sàvia del Sergi Belbel a la direcció. Doncs ja tornaràs un altre dia per explicar-ho millor, aquestes dones de ràdio, però, clar, la veig amb ella i veig Maricel, també. Doncs veure Maricel amb aquesta senyora 35 anys després. Home, i tant! I tant que sí, que et veiem. Vull dir que també és un teatre que ja està en la campanya des del primer dia, perquè totes les entrades de Maricel estan sempre venudes, no? És un èxit. Cap butaca buida al Maricel des del primer dia. I han allargat. Està molt bé, està molt bé. Home, penso en Maricel amb tu, però va ser la primera, no? Sí, i això és un honor, que poc ens ho pensàvem aleshores, que això transcendiria d'aquesta manera i esdevindria mític a la història del teatre català, aquest Maricel. Jo volia dir-te una cosa que has dit tu. Sembla que fa molt temps que està aquesta campanya. Doncs res, un any, i la gent se l'ha fet seva. Però sobretot és una campanya pensada per al públic que no va al teatre. Perquè els que anem al teatre semblem una mica militants, però és que està arribant aquella gent que no pensaves, jo aniré al teatre el dia de cap butaca buida. Ostres, que bé, quina il·lusió. Aquesta és la clau, i que hi vagin el dia 22 i ja a partir d'aquí que hi vagin el 23, el 24 i el Toni, dia que toqui. i des d'un punt de vista publicitari funciona molt bé perquè interpel·la la ciutadania. Al final depèn del consumidor, del ciutadà, que no hi hagi cap butaca buida. Sí, senyor. Per tant, depèn de nosaltres fer de la nostra cultura un èxit. Ja val de queixar-se. És veritat el del missatge de l'extrema dreta, és veritat els problemes amb la migració, però la nostra cultura depèn de nosaltres i depèn de consumir cultura. Consumir cultura és entrar al teatre. Eva? Sí, a mi m'agradaria plantejar una idea per a futures edicions, perquè estic segura que això tindrà un èxit enorme en el futur. Tu vols que es vengui el text de la... No. Fer entrar la campanya també
també a les escoles, perquè penso que el teatre és una forma d'educar fantàstica, no? I no sé, que és una manera de posar-hi futur. És que has tocat el tema. Has tocat el tema. El Grasset sempre es pensa que vull vendre el meu. No, jo penso... Me alegro que me haga esa pregunta, t'està dient. No, hi ha dos aspectes a tocar. Tu ja parles del futur de les escoles, però jo encara em volia ficar un altre al mig, que seria un que no va entrar l'any passat, que seria tots els ateneus, totes aquestes sales que també estan integrades aquest any. Perdoni, senyor Grasset, que sàpiga vostè que els ateneus, l'any passat, que van apuntar-se 14 teatres... Aquest any n'hi ha 30. N'hi ha 30, hem doblat. O sigui que això està arribant. Però torno amb ella, perquè el públic jove és el nostre públic del futur, el necessitem, volem que vinguin al teatre, perquè descobriran la passió, les emocions, una cosa que no és vista enlloc del món. Vull dir, per favor, que això arribi al Ministeri d'Educació, a la Conselleria, perquè és veritat, són els joves que els necessitem. I ja estan venint, perquè nosaltres hem vist que aquella capa grisa de cabells blancs ja s'està enfosquint. S'està renovant. Ja està venint joves. Però és veritat, en el món... Disculpa. No, digues. En el món anglosaxó, el teatre és des que van al col·le, per mi, ja en fan, saben, coneixen els seus autors. S'educa de cop la ment i el cos. I aquest maridatge és molt necessari en el món. Si tu fas teatre des de petit, si tu... Teatre, la música... tu et formes un criteri com a espectador i el nivell puja de tota la societat. Directament. Parlant de pujar, m'acompanyeu a veure què fa la Mercè Fonoll? Ai, sí? Em sembla que hem de connectar. Connectem-hi primer, a veure. Mercè Fonoll, què tal, com va? Ja n'he tret l'entrellat. La culpa és del manxaire, deien el Ferrer de Tall. Escolta'm, amb aquesta manxa sí que he pogut, era la manxa que no funcionava. Jo pensava que era un globus aerostàtic o... Mira què és, mira què és. A veure què és. A veure què és, això. Jo sola, també t'haig de dir que ja no em sento la cama, la tinc com... Hi ha una cama que no la tinc, però quan surti aquí aniré al metge. Però mira què he aconseguit, tu. Fa goig o no? I còmode, és còmode, vull dir, jo això m'ho portaria a casa, no sé si... Potser no és gaire pràctic. Anem a veure què està fent la Mercè Fonoll, que hem vist que menjava i menjava. Vine, Grasset! Oh! Però Mercè, què fas aquí dalt? Però què és això? Mira. Però això és impressionant. Sembla que fos una cortineta. Jo sola, Bravo, Cap butaca buida. Hola, què tal? No em sento la cama, però ho he fet. Això ho has aconseguit. Escolta, Toni, aquesta és la butaca que heu anat passejant per arreu del país? Arreu del país. Hem estat a Figueres, hem estat a Tarragona, Lleida, Cardedeu, a 8 ciutats, i amb l'èxit impressionant. S'hi han deixat moltes cames, llavors. Sí, inflant, no? Però ens ha passat coses molt curioses. A Figueres, quan vam arribar, els motoristes ens van venir a escoltar com si fóssim la cavalcada dels Reis. Home, és que... No t'animes? Aquesta és impressionant. No sé com es puja, però... Sí, allà t'ajuden. Allà puja? Vine, gràcies. No, diu que no. Ja has pujat tu, que amb això ja hem fet molt. Però llueixes molt aquí. Sí? Sí. Escolta, Toni, Àngels, que vagi molt bé, ja ho saben vostès. Aquest dissabte, 22 de març, cap butaca buida. És el repte que tenim amb els amics dels teatres de Catalunya, els amics d'Edetka, actrius, actors, tot el personal que està implicat en que alguna obra ens faci somiar i ens transporti allà on sigui, doncs que nosaltres els hi hem de fer costat. Moltes gràcies, que vagi molt bé. I com es baixa, no? També? No sé, ara hi posarem un mur. Posem un mur aquí i a l'altre costat hi haurà en Pau Torres. Sí. Escolta, jo no em vull quedar aquí. No pateixis, ja et baixaré jo. Baixa.